Aquella confluència que donava en cinquena força a Catalunya va quedar el 20 de desembre primera força a Catalunya i de nou el 26 de juny primera força a Catalunya. Poc abans, a les eleccions municipals del 24 de maig, una candidatura sortida de la ciutadania, una candidatura sortida de l'activisme social, va produir també un fenomen absolutament extraordinari. Jo crec que ens acostumem tant als fenòmens extraordinaris que a vegades no els valorem, que és que Barcelona en Comú guanyés les eleccions a la capital de Catalunya i Ada Colau esdevingués l'alcaldessa de la capital de Catalunya. Una miqueta abans, en unes eleccions europees, el bipartidisme, que les eleccions europees de 2009 havia tret el 81% dels vots, és a dir, gairebé tots els vots presents, es quedava tan sols amb el 49%. Sonaven les campanes pel bipartidisme que finalment hem vist com efectivament moria el 20 de desembre i el 26 de juny. Aquests resultats són absolutament extraordinaris. És a dir, per les persones que, per persones que ocupàvem les places, per persones que aturàvem desnonaments, per persones que lluitaven contra les retallades, si el 2011 ens diuen que la capital de Catalunya passarà en mans d'una candidatura del canvi real, si el 2011 ens diuen que dues eleccions generals de Catalunya les guanyaria una nova candidatura també del canvi real, en aquell moment això ens hauria resultat absolutament increïble. Per tant, malgrat no hem aconseguit tots els objectius, val la pena valorar el que hem aconseguit.